Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest debat abat. Un debat abat que avui recupera, doncs, el... Vam acabar, sembla, l'any passat, doncs, parlant amb els polítics que moltes setmanes ens acompanyen en aquest debat abat, polítics que havien estat regidors de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, i avui, doncs, en parlarem, doncs, amb ells en aquests propers minuts. Saludem, per tant, amb en David Rubio, que havia estat regidor del PSUC a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Gràcies per acompanyar-nos, David. Bona tarda. En Jaume Bertran, que havia estat pel PSC, també gràcies per estar amb nosaltres, Jaume. I en Josep Tomàs Álvaro, que havia estat per Esquerra, també a l'Ajuntament de Vilanova. També moltes gràcies Bona per tarda. Estar amb nosaltres. A la taula li falta una pota, que és gent, ens falta l'Enric Ferrer, que el tenim a Alemanya, en una fira d'aquestes que ell de tant en tant va, i avui s'ha excusat, doncs, perquè ahir avui estava en una fira a Frankfurt. Tenim diferents temes per parlar. Ahir es posava en marxa el nou Codi Penal, en vol parlar, òbviament, el Jaume, però amb el David volíem recuperar un tema de les últimes vegades que havíem parlat, que era aquesta Vilanova que volíem pel futur, no? Cap on anava la Vilanova del futur? I més, doncs, molt adient també parlar-ne quan estem a 4 mesos ja, 4 mesos i escaig, de les properes municipals del 28 de maig. Fins al 28 de maig, 4 i mig. 4 i mig, 4 i mig, sí, sí. Ho tenim a tocar, això, ja. Però, i que demà és Sant Antoni, també, no ho sé. Clar. Ah, sí, home, sí. Ah, no, d'aquí 4 dies, el que vulgueu, Jo, no, vinga, sí, home, sí. I sí, Sant Antoni, després vindrà Carnaval i... Ah, sí, home, sí. És important, això, sí, també. Sí. Però això de la Vilanova aquesta del futur, que ens esperava, sí, David. Sí, aviam, l'altre dia debatíem sobre quin model de Vilanova volíem, no? I, clar, jo defensava que, bueno, constatava que Vilanova era una ciutat on la indústria pràcticament estava desapareixent, o sigui que, i que ens convertíem en una Vilanova exclusivament que la principal activitat econòmica eren els serveis. Això, doncs, jo penso que, des del meu punt de vista, no és bo, i que s'hauria de potenciar els altres sectors actius de Vilanova que estan perdent pes en aquests moments. Per exemple, l'agricultura, l'altre dia que teníem una conversa aquí que dèiem que el Tomàs em deia que no era tan així que el pes dels serveis, doncs, avui he pogut... Sí, amb una llei dels indicadors. Que doncs, dels indicadors. Bueno, resulta que d'una població activa censada a Vilanova, sí, de 29.000 persones, 24.000 són de serveis. O sigui, bueno, que això... Jo no sé, no sé si... No. I descat, eh? I descat? No ho sé. Home, no sí, ho sé. Sí, no, ja t'ho dic jo. Ja t'ho dic jo. Serveis? La població industrial... 3.000 i pico de treballadors, o sigui que el pes industrial que havia tingut, la construcció 1.600, i l'agricultura, que també és un tema per parlar-ne, 180 persones només dedicades a l'agricultura. Però és ja el tema de la pesca, no? O no? És que, clar, aquí parla, jo crec que parla del sector primari. Jo crec que deu ser més de 150, eh? Bueno, és el que home, diu... Hi ha 57 o 60 en aquests moments, no hi ha molt, comparat amb altres anys, a nivell de barques a Vilanova, si no m'erro, eh? Potser n'hi ha 70 i escaig. Posa que n'hi hagin 7 o 8 que són els del llum, que són els del encerclament, més sí, unes entre l'arrossegament, les diverses arts. Home, el llum són 7 o 8 treballadors per cada barca, jo no en surten els números, bueno, potser en són doncs... més, eh? Ara, jo no ho sé, això de l'escat. Jo recordo que he fet una publicació que es deia de la gent que cotitzava
deia, no sé qui ho feia, no sé, hi havia no, un organisme que ho feia. És l'IDESCAT, eh? Vull sí, dir no, que... el que passa és que això dels serveis es pot interpretar, clar, quan diu servei la gent pensa que tots són botigues i no tots són botigues. No. Però no és indústria, el que no és indústria. Per què no és indústria? No. Perquè la indústria està especificada amb un número de treballadors. Jo... Estem parlant, evidentment, de persones censades, eh? Sí, no, aquí no entro amb la gent de fora o la gent que surt d'aquí, eh? Això dels serveis, a vegades tu col·loquen els serveis quan no saben on te col·locar, ho saps? Perquè la gent que treballa amb el tema de la fibra òptica, la gent que treballa amb el tema de les xarxes de telecomunicacions, que és serveis o és indústria? Sí, o és si està indústria, fabricant... Si no, està fabricant, si tu, és indústria. No, si tu només consideres, però clar, indústria, fabricació, però la comercialització, serveis. Però especial el tema de la gent que treballa i que fa, la instal·lació aquesta. Tomàs, no ho sé, ja ho miraré, el que vulguis, ja ho miraré, però el pes és el que és. No, ja ho mirarem, no ho sé. Ja us ho dic jo. Jo tinc les dades per valorar-ho. De totes maneres, bueno, doncs, que són 20.000 i escaig persones que treballen els serveis. Bueno, 24.000 i pico. Només falta, doncs la potència només bestial, falta que, no? el matí aneu a l'estació. Jo hi vaig cada dia. Vale. I em diràs quanta gent agafa el tren amb tu? Sí, i quants en baixen. Sí, però quanta gent agafa el tren amb tu? Aquest matí, possiblement el de 7:45 del matí, que és el que jo agafo, potser... en el regional, eh? Perquè abans passa el regional, jo vaig amb el de Rodalies passa a 7:45, encara no. Si pugem, més o menys que les puc comptar, 250 persones de l'estació de Vilanova, potser en baixen 150. Perquè t'has d'esperar com a un minut, minut i mig, perquè la gent pugui baixar del tren i tu pugis. Evidentment que possiblement el saldo, no ho sé segur, eh? És negatiu. Jo puc parlar del saldo familiar, que és el que conec més sí, bé. Sí, eh? i després, la gent que marxa en cotxe també. I la que baixa de Vilafranca... I la que marxa més que la que ve, perquè ha d'aparcar. Jo per anar cap a Vilafranca, amunt a Vilafranca, no tinc caravana, però des de Canyelles fins a Vilanova, sí. Si la teva percepció... és que Vilanova no sols ha perdut llocs de treball del sector terciari, sinó que ve molta més gent que de la que marxa, et quedo allò enlluernat, m'enlluernes. De veritat, m'enlluernes perquè penso que no és que si és optimisme o és allò ganes de no veure la realitat. Hi ha una realitat, i és que molta gent que marxa a estudiar, també. Jo et dic, vaig a parlar de la meva família. A la meva família, en aquest moment que estiguin laboralment actius, tinc dues filles, tinc dos gendres i tinc tres nets. No? Un viu fora, per tant el deixo fora, dos nets, que siguin laboralment actius. Saps quants treballen a Vilanova? Cap. Un. Bueno. Un. Però dir, no, a Vilanova no, a les Roquetes. Eh? A les Roquetes, eh? És metge... el gendre. Sí, el cap. És amb el cavallera, el cap de les Roquetes, són els dos que van entrar al cap de les Roquetes. O sigui, a veure... Jo no t'estic dient pas que no. Vale, doncs... No, el que passa és... Vale, doncs vol dir, sí, t'asseguro que si aquells trobessin llocs de treball a Vilanova, no anirien fora, es quedarien a Vilanova, eh? Bueno, perquè, però aviam, jo, és que això, parlar-sis amb aquest sentit per les percepcions... No, a veure, les percepcions sí, personals... Jo no he dit percepcions, jo he donat dades, poca importància, és dir, les familiars tenen poca importància, perquè es podria donar una família que es dediqués pur i exclusivament als serveis, no? Ara, que Vilanova és una ciutat que ha perdut el 90% de la seva indústria, això és absolutament cert. En els darrers 30-40 anys, sí. Cert. En els darrers 40 anys, sí. És que ningú t'ha parlat. Jo no he sentit que el David parlés d'aquest any ni d'aquesta legislatura. Ha parlat de quina ciutat volem. I jo recordo que fa uns mesos o un mes i mig, a través de la ràdio, el que deia és que jo que volia era una ciutat que fos culturalment potent, que fos industrialment potent i que fos econòmicament també potent. I deia que, és clar que això en algun moment ho havíem tingut, havia sigut, algunes vegades n'hem parlat, havia sigut la primera ciutat de Catalunya amb indústria tèxtil, va ser la segona ciutat de Catalunya connectada per ferrocarril amb Barcelona amb els tallers fets a Vilanova i, per tant, amb una sèrie de llocs de treball.
va ser la ciutat que tenia, que va venir Pirelli el 902, va ser la primera ciutat que culturalment, a part del museu, va posar com a ensenyament l'Escola d'Arts i Oficis de Vilanova. O sigui, que jo la ciutat que vull és aquesta. La ciutat que vull, la que m'agradaria, no que vull, la que m'agradaria és aquesta ciutat en què tots els sectors, el primari, el secundari, el terciari, tots, havia sigut una ciutat important des del punt de vista de la pesca. Tenim el tercer port de Catalunya, ningú se n'oblidi. És el primer al marge dels dos autònoms. Sí, sí. Perdó, però a veure, tenim el tercer port de Catalunya o no tenim el tercer port? Ja, o sigui, sí. És que per dir-ho, sensibilitat de que qualsevol cosa que diguin pugui ser que sembla que vagi contra els que governen en aquest moment, és tan extraordinària que no és que quedi mirat, és que em deixa sec. Vull dir, aquest senyor no vol veure més que el que vol mirar. És perdut i vol acabar. A veure, el David plantejava o planteja dir quina ciutat volem. És una ciutat que en aquest moment ens satisfà. A mi personalment, ja us ho vaig dir per ràdio fa unes quantes setmanes, que no, que aquesta no era la ciutat que jo volia. Quan el David abans d'ahir em preguntava quin tipus de ciutat, què posàvem nosaltres, etcètera, etcètera, li deia que és que no havia llegit els programes o no els volia llegir. Que ja ens veuríem les cares avui i en parlaríem, Que estic d'acord amb moltes coses de les que diu Jaume. No cal que estiguis d'acord amb tant. Reflexionar. El que passa és que el que dius, tu també, clar, cadascú explica com li ve, que era una ciutat culturalment potent, del tèxtil, evidentment. El que passa és que quan hi ha accions que no depenen només de governs municipals, sinó del país, que poden condicionar el creixement d'una ciutat o d'una comarca. Exacte. Per tant, en aquest cas, el tema a l'Eix Diagonal, el tema ferroviari, el tema d'accessibilitat, el tema de l'autopista, el tema de la comarcal, el tema de la C15, és a dir, qualsevol inversió d'infraestructura es pot condicionar o no el creixement d'un territori. Exacte. I el desenvolupament. Doncs vol dir que durant 40 anys cap aquí, possiblement els que hem estat, els que no hi han estat, possiblement tot aquest territori no ha estat considerat un territori desenvolupat com altres zones del país. Diguis els Vallesos, o diguis l'àmbit més possiblement entre Reus i Tarragona, i que han quedat com un cul de sac. I a més estem castigats, no d'ara, sinó de sempre, amb el tema d'un moment que es fa una inversió potent com la C32, amb uns peatges abusius des del primer dia fins ara. La C15, que és un peatge tou d'aquells que l'altre dia parlàvem, és una inversió que es havia demanat, que és el tema de l'Eix Diagonal, que era com connectar Vilanova, Vilafranca, Igualada i Manresa, que encara s'està acabant fent obres. Això en tema viari, en tema de ferroviari, jo això del radial, digue-li, no sé, entre Mataró i Vilanova ho veig complicat, però segurament que si es poden fer connexions, en aquest cas, Sabadell, Terrassa, Martorell, amb el tema del que seria per poder arribar, en aquest cas, fins a Vilafranca i després buscar algun tipus de... que això sí que podem treballar també Generalitat i Vegueria el Penedès amb el tema del que seria un bus més directe entre Vilafranca i Vilanova, amb el tema aquest de comunicacions ajuda, si més no, a que es pugui concentrar en altra tipologia d'indústria, digues indústria de serveis o no, però que és ocupació i que sigui ocupació de qualitat, evidentment no ocupació lenta. Però hi ha factors que això poden fer. El tema dels ports que en deies, i hi ha una altra crisi també afegida, que és el tema del sector primari, el tema de la pesca, el tema de les vedes, el tema de l'explotació, en aquest cas, de la mar Mediterrània. Quan deia que era el primer, ho deia en el sentit, ho deia no perquè no ho estiguis dient la veritat, els primers ports Barcelona i Tarragona, després està Vilanova. Però uns són autònoms, que tenen una dinàmica pròpia i funcionament, i el primer port que de la Generalitat té més calent és Vilanova. El primer és Vilanova. El tercer, però el primer després tens el tema de Roses, Palamós, la Cala i la Ràpita, en aquest cas, i altres que són més petites. Que el nivell de volum de diner que genera en peix blau és Vilanova el primer, més que Barcelona i que Tarragona. Sí. Perquè més Tarragona, com que és autònom, com és el Mercadona. Però a veure,
Ho dic, però... Tomàs, estem d'acord o no estem d'acord? Estem d'acord? Per... No, sí. Sí. No, no t'ho dirà, que no, sí que està d'acord. No vulguis dir coses perquè... Té por que algú li retregui, doncs, com és que permetem que vingui una altra empresa de serveis i no fotem sol industrial. La gent associa. Per exemple. En ciutat dormitori, una ciutat que en aquest cas no té aquesta dinàmica. Jo no he parlat de ciutat dormitori. Això ho associes tu, perquè no ho ha dit ni ell ni ho dic jo. Jo recordo fa uns anys que la gent deia... Al contrari, és una ciutat dormitori. És a dir, que la gent de Vilanova, oriunda de Vilanova, ha de marxar fora. Quin és el problema? Però quan es fa un pla general, quan es fa un pla general a Vilanova... Quan es fa un pla general a Vilanova... Aviam si algun dia el fem. No. Aviam si algun dia el fem, eh? El darrer pla general contemplava tota una sèrie d'accions. Perquè ja fa uns quants anys que està parat el pla general. Escolta, quan s'aprova el pla general... Em deixes parlar un ratet amb mi? No, però dius perquè... Senyor Jordi Martí, cronometri. Parli. Parli. No. Aviam... I amb això no vull dir, amb aquesta reflexió que faig, no vull dir que Vilanova no m'agradi. Vilanova m'agrada. Jo penso... Sort, no, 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 no. Escolta'm, una cosa no és que... digui que Vilanova m'hagués agradat més que el pes industrial tingués molt més pes industrial. A mi sí. A mi no. Bueno, és el meu model social que vull. Us va carregar el grifi, vosaltres? No. Què vols dir ara, que carregar el grifi? Qui es va carregar el grifi? Collons, és Iniciativa. Ah, sí? Van ser els primers que van demanar que es carregaven el grifi. I tant, sí. Que molestava. Qui hi havia de directora general de Medi Ambient a la Generalitat? Doncs mira, precisament era una d'Iniciativa. Ves quins braços. No ho sé, totes d'Iniciativa, no ho sé, no ho sé. Doncs... Qui va butxar molt va ser Iniciativa. Sí, home, sí, i tant. Una cosa és que hi hagi una indústria, i l'altra és que sigui una indústria que no compleixi les normes que hagi de complir. Aquesta és una altra cosa. Els estan donant els nous cada 15 dies. És igual. És igual, però no em deixeu parlar. El Jaume... No, acaba. No, vull dir... O sigui que el meu model de ciutat és un model on la població... ocupada a la indústria sigui molt més alt que el de serveis. Per què? Perquè, i potser no tothom estarà d'acord, perquè els serveis no donen valor afegit. El que dona valor afegit és la producció, és el que tu produeixes, el que transformes. Si tu només vens i compres, no dona valor afegit a la ciutat. Crees inflació, com vens i compres, crees inflació. I per tant, jo vull una ciutat on el pes industrial, el pes de la producció, sigui molt més important que el que és ara. I aquest és el meu model. I ja no queda sol per fer indústries. Bueno, però és que potser no ha de ser sol. No, però espera, ja no queda sol per fer indústries perquè ens l'hem polit. Sí que n'hi ha. Per altres sectors. No necessàriament ha de ser una indústria... A Vilanova em sembla que tenim una de les indústries punteres amb robòtica a Vilanova. No recordo el nom ara. Bueno, a Vilanova tenim una facultat, tenim el disseny industrial. Aquest és un... Aquests són els valors. Això és el que val. I no l'estem aprofitant. Tenim una escola... D'enginyeria tècnica, que estan sortint gent, professionals molt bons, perquè en soc conscient, i tenen que marxar de Vilanova. Bueno, escolta, potenciem aquest tipus d'indústria, tipus la de fibra òptica. Això és una bona indústria. Aquí hi ha gent que es queda aquí, n'hi ha polis d'indústria, està tot ple, això, eh? Això és una bona indústria. No es tracta de crear indústria contaminant o això. No necessàriament s'ha de relacionar indústria amb contaminació, amb medi ambient, etc. El Jaume diu que no hi ha sòl industrial. Jo dic que no hi ha sòl industrial en aquest moment a Vilanova. N'hi ha molt poc. No n'hi ha. Per grans indústries no n'hi ha. Eh? Per grans indústries no n'hi ha. No n'hi ha. Saps que es podria fer? En canvi, sí que hi ha grans solars dedicats al sector del comerç. Vull dir, és igual, digue-li d'una manera o digue-li d'una altra. Sí que hi són. Hem descuidat inclús les comunicacions internes. Continuen dient-me que per arribar al centre comercial aquest, doncs, continuen havent dificultats. Per tant,
O sigui que, a més, fem les coses sense fer-les amb tot el sentit o en el bon sentit que caldria fer-les. I jo continuo opinant el mateix que opinava, ja dic, que he opinat tota la vida, o sigui, no que opino ara, sinó que he opinat tota la vida. I és que l'únic que dona valor afegit i que, per tant, dona riquesa és la transformació de la primera matèria en productes transformats. No? Això, les grans indústries, o sigui, evidentment el teixit doncs va passar una època, però en lloc de veure què és el que podíem fer a partir d'aquell moment, doncs possiblement tots vam badar una miqueta i no vam saber doncs, quin tipus d'indústria es podia transformar o quin tipus d'indústria podia anar-hi. De totes maneres, en aquella època encara teníem, i continuaven funcionant, FISA, IMSA, un grapat de tallarets que treballaven, molts d'ells per Pirelli, allò transformant els components de cables o d'instal·lacions elèctriques. És a dir, teníem tota una xarxa d'indústria de petita, mitjana auxiliar, i gran indústria. Tot això ho hem perdut. I jo no vull posar-me en contra de cap dels ajuntaments, perquè suposo que ningú ho ha fet d'una manera voluntària, però ningú segurament ha tingut la visió suficient com per veure-ho. Si ara jo volgués fer un xiste fals o desagradable, diria, d'alguns no es podia esperar altra cosa, no? D'alguns no es podia esperar altra cosa. Bueno, però jo diria que tots plegats en som una mica responsables. Quan el David l'altre dia em preguntava, abans d'ahir, em preguntava, digue'm quin és el model que vols els socialistes i la nova. Jo deia, o no has llegit o no has volgut llegir. De totes maneres, dintre d'un mes et sortirà el programa i t'ho tornarem a dir. Volem el tipus de ciutat que dic jo, que segurament no és plenament coincident amb el teu, possiblement no és plenament coincident, però que crec que coincidiríem bastant amb alguns dels aspectes, sobretot amb els aspectes de la necessitat de reinsolació i de formació del personal local. Amb això segurament que coincidiríem. Amb altres aspectes, possiblement coincidiríem menys, perquè bueno, jo penso doncs, que les ciutats han de servir per treballar, per viure i també per circular-hi. Vull dir, també per circular. Vull dir que... Ja que parlem de circulació, això sortia arrel d'aquests canvis de circulació que s'estan produint, que tothom ara es queixa perquè te'n busca ja al carrer Correu, amb Codonyà. També hi ha qui diu, i òbviament també penso que de forma encertada, que quan estigui tot el pla tancat, també sí, la però circulació... Però continuarem sense poder anar d'est a oest pel centre de Vilanova. Sí, l'únic que... El que es deia la aquest dia també... Aquesta, sí, però, sí, sí, però continuarem o no continuarem? El que sortia també a la tertúlia que fèiem a la ràdio dimarts passat era també de dir quines alternatives hi han. Perquè... Quines alternatives hi han? Doncs hi han alternatives de posar un parell d'entrades i sortides, o sigui, un parell de travessar Vilanova, velocitat allò absolutament limitada i ben vigilat. Ben vigilat per aquí? O sigui, travessar la Rambla a menys de 30 quilòmetres. Tu travessaries la Rambla? Jo travessaria la Rambla, sí. Jo travessaria la Rambla perquè hi ha gent que va d'un lloc a l'altre i ha de fer un tom enorme per poder-hi anar. De fet, hi ha l'altre. Això contamina més, això contamina més que el fet de travessar la Rambla. És a dir, contamina més la Rambla, també. Contamina més la Rambla. De totes maneres, Jaume... Jo ho faria. Jo no sóc un expert en mobilitat. En mobilitat. Però, tenint en compte els experts que hem tingut en mobilitat els últims anys, segurament allò ha tingut excel·lent en contra de suspensos. Jo penso que els experts en mobilitat, en totes les legislatures, els hem patit. O sigui, la mobilitat és complicada i cada dia ho serà més, o cada dia ho serà menys. Cada dia ho serà menys, perquè hi haurà un dia que la contaminació serà pràcticament nul·la, perquè els cotxes doncs, es veuran per mitjans no contaminants. Tu saps que el mes de juny hem d'estar com a ciutat de més de 50.000 habitants en zones de baixes emissions? Sí, llavors sí que riurem. Ho dic perquè llavors, faries això que dius al control, si seguim la norma aquesta, pensa que ja veurem com ho fem això, eh? Perquè no només és Vilanova.
És a dir, les 12 o 14 ciutats que no són de l'àmbit més metropolità... De moment, segurament que hauríem de reconvertir la Rambla Samà i Rambla Pirelli, reconvertir-les en una altra cosa. No, però el problema és que... Estem obligats... Ja no parlo de les rondes, No, però fixa't tu que et dic que només podràs anar a parlar... No sé com es farà, perquè la normativa és que les més de 50.000 habitants... Sí. Si no recordo, el juny o el juliol. Sí, sí. És a dir, si no, ens castigaran. No sé com després, farà, després de les eleccions, després sempre. De les eleccions, llavors, després de les eleccions. Són aquesta que, de baixes emissions, ja veurem. Només allò com la gent que té els vehicles i per entrar a l'Hospitalet de Barcelona, només poden anar per la ronda i no poden accedir dins. Cap de setmana els deixen escapar un moment i, si no, hi ha aquelles càmeres que ha posat el Collboni. Allà hi fa la foto en cada cotxe que entra i clar, que els hi fot una multa, no? Després els transports que porta el Collboni i la Colau a Barcelona, resulta que la meitat dels autobusos contaminen. Però, o sigui, no estan dins de la... Ho dic perquè a tot arreu n'hi ha de merderols d'aquests. Ho dic perquè... La meitat i l'altra meitat? Sí, però l'altra meitat no sé ni com va. No ho sé. Jo el que passa és que tu és de Llevant a Ponent. Però és que aquest tema de Llevant a Ponent és un tema de discussió. Quan jo governava amb els teus, ja el parlava amb aquest. Quan vam fer el pla general del 2001, ja el parlava amb aquest. I els tècnics que ens assessoraven i ens deien el fet d'un vial per sobre de la Ronda Ibèrica, alguns deien algun altre tipus de bestiesa amb el tema de que el passeig marítim fes servir de ronda, altres els van treure del cap, el fet d'alguns volien obrir l'Hortoll fins a arribar a Cubelles, els altres... El Zamenhof fins baix. Perquè aquesta era una idea que el socialisme democràtic, si no recordo malament... Era convergència. Vull dir que aquesta dèria... No sé si era la sociovergència, però era convergència. Perquè, i ara, jo no ho sé, que en aquests moments és un desgavell, o que no sigui un desgavell, o que en aquest moment la ciutadania encara no s'acaba de posar d'acord i que tots plegats ho patim amb el canvi d'aquest de la circulació, possiblement quan estigui acabat tot aquest pla, potser ens semblarà correcte. Sí. Aquí hi ha una cosa que és clara, i és que jo aconsegui... Pere, hem de fer un recés perquè... I tornem de seguida. Vinga, no marxeu, que reprendrem el fil amb en Jaume Bertran dient la seva sobre aquest... Vinga, no marxeu. Ja tornem a estar aquí, hem fet aquest petit recés amb aquest debat amb el que estem compartint tertúlia amb en David Rubio, que havia estat regidor del PSUC, Jaume Bertran, que havia estat del PSC, i en Josep Tomàs Álvaro, que havia estat d'Esquerra. Estàvem parlant de la circulació i el Jaume volia dir alguna cosa que havia acabat... No sé, n'han dit tantes que ja no... Les resum. ERC, traïdors, sempre. Multiflers, traïdors, no. Sempre. Sí, té una... La seva... A més, el teu... Tu, què has de fer allà a la tele? Esquerra, zap, fins baix. A veure, hi ha fixacions... Coll de teva. Hi ha fixacions que venen de l'anàlisi de la realitat. I mentre ningú em demostri el contrari, jo penso que estic en condicions de dir que Esquerra Republicana, des de l'any 31 fins avui... sempre ha traït aquell amb el que s'ha liat. Sempre. Bueno, parlem del 2023. Sempre. Es diguin comunistes en el període 31-39. Jaume, aquí veu compartir 12 anys? Amb ell, mira, amb el suc. Han governat amb el suc. Estan governant amb els comunistes. Han governat amb Esquerra. Passa que ell, potser en aquell moment, quan dius Esquerra, van dir, no, el Jaume és on toca no sigui. No, no, el que acabes de dir-me, la pregunta que acabes de fer-me, o la reflexió que acabes de fer-me, és important. Jo, quan dic que Esquerra Republicana acostuma a trair a tot aquell amb exiliat, es parla d'Esquerra Republicana, no de determinats aspectes que puguin anar més o menys acompanyats durant un període. Més o menys acompanyats durant un període. Però que cuidado, que si convé, es traieix també bé, inclús Vilanova. Baixem,
Baixem al terreny local. No m'agradaria entrar en detalls que es poguessin pensar que serien allò qüestions personals. Però inclús a Vilanova, si un analitza exactament com han anat les coses a Vilanova, com s'han fet les coses i com... Fareu cara d'estranyats, doncs m'obligareu a que parli de persones. Parla amb el teu candidat, digue-li que quan governàvem Esquerra Republicana, jo crec que el tema dels acords, i amb Jordi Valls, el meu candidat no governava amb Esquerra Republicana, governava conjuntament amb Esquerra Republicana i uns altres. I els d'Iniciativa. Vale. No, però dic que van compartir uns espais, ens podíem equivocar. Si parlem de la Generalitat, podem parlar-ne. Podem parlar-ne. No, però estem en terreny. Si parlem d'un tema local, també en podem parlar. Bueno, jo no ho sé. Total, el titular és traïdors d'Esquerra. L'altre dia us ho deia. Algú em preguntava, així no pactaries amb Esquerra Republicana? I jo vaig dir, si no és imprescindible, no. Doncs esperem que sigui imprescindible. I ho torno a dir, si no és imprescindible, no. Per què? Perquè continuo considerant-ho, que Esquerra Republicana és un partit sense... Però el partit a nivells locals són les persones. Saps què passa? I les persones... No, ara ens està demostrant que en aquest cas, a nivell nacional... Les persones fan polítiques Esquerra i el PSC, o sigui, ells acaben de dir que són... Ell diu que el seu adversari és Esquerra Republicana. O sigui, ens està donant la condició que ells... Després de molts anys ho han entès. Abans era... O sigui, el seu rival més directe és Esquerra Republicana. I, per tant, per això et diu que no volen governar mai Esquerra Republicana. Com és el meu rival? Però si Esquerra Republicana no era ningú a Vilanova, i jo pensava ja això, i ho deia... Escolta'm, l'entre... Per tant, i no era ningú, tenia un regidor, un que anava sol... Escolta'm... Després en va tenir un altre. A nivell personal, amb el Parera, jo m'hi entenia perfecte. A nivell personal. Quan dius tu... Tampoc era un volent. És el nivell personal i l'entenament que podem tenir en jo. I l'altra cosa és Esquerra Republicana, partit. Sí, Jaume... Que governa Catalunya en aquest moment i que té una extensió a Catalunya, és un partit del que no pots triar. Perquè no té ideologia. No, gens ni mica. Perquè no té ideologia. Perquè no té ideologia. Escolta, a mi no m'ha acabat. A veure, si no, només analitzeu una cosa. Mare de Déu. A veure, compareu l'actual president d'Esquerra Republicana... El què? L'actual president d'Esquerra Republicana amb l'anterior president d'Esquerra Republicana i amb l'anterior de l'anterior d'Esquerra Republicana. Sí. Més compareu-los. Ideològicament, el que són els uns i els altres. Bueno, jo, escolta, per acabar el tema, el 31 ells no eren ningú, no eren majoritaris, això... Si vols, direm noms i cognoms. No, però no cal fer més escarafats. Jo crec que la ciutadania... De totes maneres, jo crec que hi ha... Escolteu, us en doneu compte? Us en doneu compte? A mi no deia que m'agradaria parlar... David, parlem d'altres. Parlarem del canvi del Codi Penal. De totes formes... I aquí tornaré a dir... Alguns diuen traïdors amb els altres. I ho he sentit dir aquest dematí, Només una reflexió pels que ens estan veient en aquest moment. Si us doneu compte de que volem parlar de coses de Vilanova, reals... En positiu, i d'intentar... I llavors hi ha dues persones que l'únic que fan és criticar-se els uns a l'altre, que sigui el d'Esquerra, que sigui el... A mi no em posis el mateix sac, No pateixis, és igual. Parlem de Vilanova, parlem de coses del que vulgueu, però jo veig un pla més constructiu. Penso que la crítica ha de ser-hi. I jo penso que, però... basada en coses de la vida real, no? I ara no em sembla lògic, i em sembla que l'altre dia també ho vaig dir, que ara comencem a dir que si l'any 31, que si l'any 36, que el si... Jo no ho dic, això, però que és un debat fals. Jo penso que ara, en aquests moments, hem de parlar de les coses que la gent li pot interessar en aquest moment. El dia que vulgueu que parlem d'història i de memòria democràtica i tal, si voleu en parlem. No vindré. Ja us explicarem el que va fer alguns partits polítics de Vilanova, però jo penso que ara no és el moment de parlar d'aquests temes. Parlem de Vilanova. Parlem de Vilanova, o parlem de l'Estat, o parlem del que vulgueu. Però si tu ets més que l'altre... No, escolta, jo penso que això no ens porta enlloc. No ens porta enlloc. A mi em porta una cosa. Bueno.
A mi em porta una cosa. A tu et pot importar el que vulguis. No, perdona. A mi em porta un lloc, em porta amb saber en qui puc tractar i en qui no puc tractar. Em porta aquí. D'altra manera, d'altra banda, et diria, quan hem parlat de Vilanova, he dit el que pensava que volia que fos Vilanova, i tu... Sí, però ja t'has embolicat amb l'altre discurs. No m'he embolicat amb res, he dit el que volia que és Vilanova. Una altra cosa és que hagi contestat o no hagi contestat a una certa interpel·lació. I les contestaré totes, inclús les que fas tu. Perquè és evident que tu hi ha coses que no t'interessa parlar-ne. Hi ha coses que no t'interessa parlar-ne. Perquè podria sortir... Que va la campanya, tu. Com a mínim tacat. Com a mínim tacat. No, jo segurament que també. Sí, sí, però jo no ric. Quan parlo de política, no ric. Quan parlo de política, a tu fas-me la presa en sèrio. Entre altres coses, perquè he passat molta por. Companys de govern, vau ser? Entre altres coses, perquè he passat molta por. Molta. I, per tant, me les prenc en sèrio. O sigui, no ric mai quan parlo de política. Jo crec que de por també n'han passat altres, també. Doncs si has passat por i te les prens rient, doncs no ho tenen. No, però si no estem parlant de por. Jo sí, home, cony, escolta, de què vols que parli? Ara entenem per què vols que parli, de què vaig veure treure el cartell d'iniciativa? O de que t'he vist canviar 6 vegades de partit? Ara entens per què li diuen se'l fumant? Vols que et parli d'això? De que he vist que tenies el cartell, has canviat 6 vegades de partit, si no 6-5? Jaume, quantes vegades has canviat? Però, a veure, de Vilanova n'hem parlat. Hem quedat com començàvem, que parlaríem en principi del que pensàvem que havia de ser Vilanova, a petició teva, n'hem parlat. És que em voldràs fer caure amb el teu parany i no hi cauré. He dit el que em pensava de Vilanova, però he dit el que em pensava de Vilanova, com el que tenia que fer. Després m'expliques quantes vegades has canviat tu de partit, però no ara. Perdó, quantes vegades? Però no ara. S'ha aprovat la llei que s'acaben votant. Sí, anem a... O sigui que potser alguns hauran de callar, també. Sí, que la gent se l'han fotit a la taula del diàleg. Jo no. Sobretot, bàsicament, hi ha un sector del país que se l'han fotit a la taula del diàleg. Després t'ho explicaré. Anem pel tema del Covid. Jaume, estàs enfadat amb el món, tu. Sí, sí. Estàs enfadat. No, és mentida. Teniu una mania que estic enfadat. No, és veritat. Sí, sí, sí. O sigui, jo puc tenir... És a dir, puc defensar les meves idees amb un to que amb l'altre no li sembli prou correcte. Però no estic enfadat. Però dona la sensació que estàs enfadat amb tothom. No estic enfadat amb tothom, al contrari. Fins i tot amb els seus. Al contrari, jo he pactat pràcticament sempre amb tothom. Pràcticament he pactat sempre amb tothom. És a dir, quan hi ha hagut pactes, sempre hi està fotut el pacte. És que el David, quan hem fet el petit recés que hem fet per la publicitat, el David ha dit, diu, estem els tres i no estem tan lluny de les realitats que podríem estar d'acord amb moltes coses. Jo crec que a nivell de Vilanova, a nivell de Vilanova ens podríem posar d'acord els tres. A nivell de Vilanova jo crec que no estem tots tres d'acord amb moltes coses. Que ens podríem posar d'acord. Que ens podríeu posar d'acord amb moltes coses. Home, és evident. Però que no estem d'acord amb aquest moment, és evident. De seguida hi ha un sector en el que veus impossible arribar-hi acords. És tan evident que la memòria comença a fallar-me perquè els anys no perdonen. Però, esclar, el que em van dir abans d'ahir encara ho recordo perfectament. Jaume. El que deia el David abans d'ahir encara ho recordo perfectament. I, per tant, dir-li amb el David en aquest moment, allò dir, escolta, o no has llegit, o no t'ha interessat llegir-lo, o fas veure que no ho has vist, no és anar contra el món ni contra ningú, ni contra el David. És dir-li simplement, no estàs enterat. O sigui, m'estàs preguntant una cosa que tens l'obligació de saber-la. I que, a més, penso que la saps. Vols que et digui? Vols que et digui, Jaume? Vols que et digui? He estat buscant per la pàgina web dels socialistes de Vilanova, per les declaracions del candidat socialista, i en cap lloc he pogut llegir quin model de ciutat vol el PSC a nivell de circulació. No l'he vist. A part d'estar d'acord amb les manifestacions en contra del carril bici i donar-li suport. A part d'això, no he vist dir, no, el nostre model de circulació per Vilanova és aquest. No l'he vist. Doncs no fa ni un mes. Doncs no l'he vist. No fa ni un mes, amb un WhatsApp de Juan Luis Rodríguez, explicava, entre altres coses, el que faria. Un WhatsApp?
Sí, no, no, el que faria, si arribava ho va saber, jo no, dia, no... i plantejava precisament el tema de mobilitat de Vilanova. I et deia el que faria amb, amb les rondes i et deia el que faria pel centre de la ciutat. No, no, el de les rondes ja ho sé, que, no, que seria no, veure, revertir-ho. Ja, home, doncs no diguis I que no. Sé, no, doncs però, no, però no estem veure, parlant d'això. No, ell parla del centre de la ciutat. No, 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 i, no i de quin veure, model de circulació té que tenir Vilanova, sí, no? Bueno, a si volem que tot es passi dels cotxes, o si volem que hi hagi no, mobilitat veure, sostenible, o no, com, això com, no ho he vist. Com us deia l'altre dia, i sense estar enfadat, no, doncs... la gent critica, i critica durant temps, allò que creu que no la beneficia, sinó que el perjudica. I que quan una cosa que s'ha fet, tot i que hagi començat criticant-la, el beneficia ràpidament, des de criticar-ho, per apuntar-s'hi i acceptar-ho. I això és el que, dit d'aquesta manera, és, oh, estic contra tot. No, no, no. Estic a favor, de, precisament, de que la gent té dret a enfadar-se o a criticar, i tant, però i tant. Té dret a enfadar-se i a criticar, i també té dret a rectificar quan diu no. Doncs mira, resulta que allò que em pensava que seria tan dolent és bo. El que us deia l'altre dia, continuant avui, és que han passat 3 anys i allò que es deia que era dolent fa 3 anys continua la gent dient que és dolent avui. I malgrat això, s'han entestat en continuar en el mateix tipus de política i continuem fent el mateix. Jaume. No em diguis Jaume. És senyor Bertran, no és veritat? Doncs, senyor Bertran. No, senyor no, Bertran. No. Escolti vostè, senyor, ja senyor Bertran. Ja em sembla bé. El de senyor ja em sembla bé. El senyor Bertran. Sembla bé, el que escolti, no em sembla bé és que algú digui que se'n ve de mena o no sé què. Vale. El que no em sembla bé és això. Perquè, entre altres coses... No, torno, no, no, no. Torno però, a repetir. Però el teu to de senyor anava en aquest sentit. No, no perquè, home, perquè tu també... Vale. També no, parles de senyor de... Acabem, que ens queden 10 minuts. Però, de totes sí, maneres, el no que parlat, no m'interessa no parlar pel de mi en aquest moment sí, és que parlar passat, precisament no parlat de, res. De què del, pensa... De la reforma del Codi. Vinga. Jo que del 13 minuts jo no he parlat. Bé, sí, només per contestar allò. Vinga, la reforma del Codi Penal. Hi estàs d'acord, no hi estàs d'acord? T'agrada, no t'agrada? A veure, jo crec... D'entrada diré que totes les coses són millorables. Totes les coses són millorables. Però que en aquest moment la modificació del Codi Penal ens sembla que és un bon encert i algo que li posaria a l'haver del govern de coalició d'aquest moment, doncs amb tota seguretat sí. Estic allò majoritàriament d'acord. El que no em sembla, el que ja no em semblaria tan bé és de que alguns responsables d'algunes de les coses que s'han fet sortissin allò absolutament nets de polvo i paja. Em sembla que tothom hi tenia una responsabilitat, que aquestes responsabilitats d'alguna manera o altra s'han de posar en evidència, que les penes no poden ser ni molt menys les penes que es van imposar a través del Tribunal Suprem en el judici, però que tampoc és, que també és cert o que no seria cert de que no havia passat res, perquè sí que ha passat. Entre altres coses, perquè durant molt de temps, i continuen encara ara, m'estan dient, ara ja no diuen botifler, perquè ser botifler quasi és un... Som nosaltres. No, ara, botifler és quasi un elogi, no? Els botiflers som nosaltres. Però em diuen el que jo dic d'Esquerra Republicana. Bueno. I és clar, i algú que a nivell personal ha estat en tots els intents de catalanització d'aquest país, des de que té ús de raó, inclús abans de tenir ús de raó, perquè potser encara no en tinc prou, encara potser no en tinc, inclús de tenir abans de raó, i que m'ho digui, alguns dels que han col·laborat d'una manera directa, amb l'etapa dictatorial, no sols em molesta. O sigui, aquí sí que estic en contra. No, no sols em molesta. No. Llavors, el que en aquest moment no entenc, i per això em volia parlar, per això deia parlar, és de que els advocats d'una banda i els advocats d'altra banda, dit d'una manera, els advocats que defensen els d'un partit i els advocats que defensen els de l'altre partit, no sols no estiguin d'acord, sinó que es fotin els plats pel cap en aquest moment. No? Jo aquest matí he vist allò, l'opinió dels uns i dels altres, i em quedo allò
dient, potser tenen raó, hòstia, arriba un moment en què dius, hòstia, potser tenen raó els que diuen mateu-los, ja no? I així s'acabarà la història. Per, a partir de... A partir, no, no, que no, jo els mataré, eh? A partir d'aquí, diria, a veure, m'agradaria saber l'opinió d'Esquerra Republicana, i també m'hauria sigut per explicar la de l'Enric, si hagués estat aquí, el per què doncs, ells consideren que és una bona, que és una bona reforma, que no és la millor reforma del món, però que és una bona reforma i que els hi obre camí, i perquè els altres consideren que no sols no és una bona reforma, sinó que empitjora la situació. M'agradaria allò que m'ho expliquessin. Doncs... Hi ha partits... Després hi ha els tercers, que vull dir, en David no, també suposo que deu tenir sí, alguna cosa que dir, jo... perquè doncs, el que diu l'Ascens a vegades no confondre molt... amb el que diu... Jaume, l'Ascens doncs, ha fet molta feina. El Bolany, no? Tomàs. Jo si em permets, perquè és que dels 30 no ho sé. No, aviam, jo crec que hi ha partits que hem d'intentar és treballar i criticats o no criticats, botiflers o no botiflers, que ens puguin dir, però que les coses fetes amb persistència, doncs a curt, llarg termini, acostumen a donar el seu fruit, no? Que podien ser millors aquests fruits, segur. Que la gent se n'enfotia i se n'enreia de la taula aquesta del diàleg, taula de negociació, digui com vulguis. Bueno, que el paper d'Esquerra Republicana a Madrid també, que si anem a fer, no sé què. Bé, doncs escolta, moltes vegades la feina de negociar, ser tal, estar moltes hores intentant trobar solucions a un conflicte polític real, que és entre Catalunya i Espanya, alguns pensaran que no. I l'estat espanyol. L'estat espanyol, o el regne d'Espanya, que és el que posa bueno, la identitat, entre el regne d'Espanya i Catalunya, doncs, bé, aquest conflicte, malgrat ens agradi o no ens agradi, existeix, i que hi ha hagut la voluntat per part de Podemos, PSOE i Esquerra Republicana de quina manera això es podia... Et rectifico, podia, Unidas Podemos. Perdona, Unidas Podemos, de quina manera això es podia rebaixar aquesta tensió existent, no? Jo crec que un pas important ha estat el fet de la reforma del Codi Penal i que la sedició deixi de ser delicte, no? Per tant, això ha comportat que avui el jutge Llarena, deixés de, en aquest cas, doncs, d'acusar i traies de tota l'acusació que s'hi ha fet amb les persones que han passat 4 anys a la presó, més les persones que fa 5 anys que estan a l'exili, no? Que, malgrat algú deia que no tenen pena, home, estar 5 anys fora de casa teva, exiliat, no és que sigui un gran premi, no? Ans, al contrari, quan no has pogut tornar mai al teu país, perquè si venies et fotien a la garjola per un tema que ara resulta que no estava a l'ordre internacional de les grans majories de democràcies d'Europa, no? És un pas. Jo, en aquests moments, també en tranquil·litat, aviam com evoluciona, el fet de la malversació que cal veure dins també de la reforma del Codi Penal, com s'interpreta el tema de la malversació, si és usant aquests diners públics per ús personal o particular, o que s'han utilitzat aquests diners per ús per altres coses, que és el cas del Grinyan també d'Andalusia, que accident si havia d'entrar o no entrar a la presó. No entrarà a la presó. No, perquè té una malaltia. Com el del Partit Popular, que fa 5 anys que era terminat i encara està viu. Sí, no. No, però digues que els altres ells són. Menys un del PP que no hi és. No, però que va acaba, ser... acaba sí, la informació. Que són els altres. No caram, però, bueno, és que anava, diguem-me, que diu que té un càncer, no. És cert que no pot tenir... Però és que volia recordar l'expresident de la... Perquè per ella era la Comunitat Valenciana, que era un malalt terminal fa 5 anys que encara està viu. Encara està al carrer. Encara està al carrer i està treballant, no? Com es deia? El Camps. No? El Camps, no? Això. Bueno, doncs, al marge, això, jo estic satisfet i sobretot, doncs, sobretot em sap greu tota aquella gent que ens ha vilipendiat, ens ha insultat, que això de la to del diàleg, que si negociar, que si no negociar, si l'Ascens, si el Rufián, si el Junqueras, si el Bolaño, si el Sánchez... Bé, les coses en 2 dies no hi ha resultats i sobretot en temes importants d'estat, no? Per tant, jo crec que s'està fent una bona feina i el resultat el veurem. Però de moment, avui un jutge que tots havíem dit el que hem dit, ha dit, ja enfadat amb el món, dient, escolti, amb aquesta reforma em quedaré dient que això que han fet aquestes persones no és delicte, cosa que jo penso que no és delicte, perquè que la gent pugui votar no és cap manera de delicte. Això és el que jo penso, potser altres creuen que no sé què. Bé, però hi ha unes coses que són clares, hi ha gent que ha pagat en presó això, hi ha gent que ha pagat que fa 5 anys que està fora de casa seva, perquè no poden tornar aquí, i veiem com evoluciona. Bé, fruit d'aquesta negociació, és possible que
el president Carles Puigdemont pugui tornar i pràcticament no hagi d'anar a la presó, que la Marta Rovira pugui tornar i no hagi d'anar a la presó, que el Lluís Puig no hagi d'anar, que el Comín no, que la Ponsatí tampoc. Bueno, ja veurem com evoluciona. L'important és que es vagi normalitzant un Codi Penal que encara era, en alguns aspectes, bastant de l'època del Franco. No? Jo crec que això sí com una bona feina per part de Unides Podem, del PSOE i Esquerra Republicana, i que les taules de negociació, les taules del diàleg, serveixen bàsicament per negociar. Quan tu negocies, no pots tenir tot el que tu voldries i l'altre tampoc pugui tenir tot el que voldries. Sí. David, però, sí, bueno, ja està. I per acabar, ja no parlo més. I que després, amb aquesta cimera que es fa aquí a Barcelona, que jo crec que s'han equivocat els socialistes dient, bueno, ens han donat aire dient que això de l'independentisme s'ha acabat, quan sumes tots els vots semblen guanyant, ha fet que es reactivi i que hi hagi una manifestació, no? I que és normal que el president de la Generalitat pugui assistir. Sí. Amb aquesta desobada. No sé què diràs que no, però amb una certa contradicció. Ell, també, com ho he dit, sí, molt bé... Que el president de la Generalitat... Sí. Com va dir, no, és que manifesta en contra. Una cosa és el partit, sí, bueno, però el partit... Perquè el president, és que clar, el president... Jo voldria recordar que és el president de tots i les, tots els catalans i catalanes. Llàstima. I llavors... En alguns moments no ha participat el president en actes d'aquest tipus. Ell avui ha explicat molt clarament, dient, escolta, si ve un president espanyol i ve el president de la República Francesa, i la rebla què és? La delegada del govern a Espanya? No, la rebarà el president de la Generalitat. Evidentment que estem en... Però no estem en contra de la cimera, estem en contra del que pensen que s'ha acabat el tema de l'independentisme. No. Jo seré molt ràpid. Jo penso que en aquestes negociacions, ja lluit a tret, hi ha hagut un paper important dels comuns en tota aquesta... I el pes del que defensava en el seu moment l'ascens, vull dir, jo penso que ha influït aquí. I no ha sortit gaire perquè jo penso que quan hi ha negociacions, el més important quan hi ha negociacions és que es mantinguin en prudència, o sigui, que no se'n parli. Perquè són eines necessàries per negociar. Jo penso que està bé la modificació del Codi Penal. Segur que hi haurà coses que no acabaran d'estar prou fines. Jo em preocupa una mica el tema de la malversació, no? Que no es pugui utilitzar aquest delicte com a tapar altres delictes que no van ben lligats aquí. Veurem com es fa la interpretació. És cert que, com en tot, els jutges que tenen una certa ideologia les interpreten d'una manera i uns altres les interpreten d'altra. Vull dir, tenim experiències amb tota la llei aquesta de la llei trans i coses d'aquestes, no? Doncs, bueno, o del delicte d'agressió sexual, no? Vull dir que uns ho interpreten d'una manera, ho interpreten d'una altra, però jo penso que és un bon acord i jo penso que és el camí, i és el camí que he defensat sempre i les persones que pensen com jo hem defensat sempre, és el diàleg. I a partir d'aquí jo penso que és... No combinem la llibertat, és la llibertat i que la gent es pugui... I les diferències hi seran, segur, però el que és important és posar-se d'acord amb les coses. Res, ens queden 20 segons. No, 20 segons. Ha parlat tot el programa. El proper dia li posarem... Si aquesta vegada controlaré. Ara, quan ho veig, ho controlaré. I si no has consumit el 50% del temps, et demanaré perdó. Em sembla que perdonaràs, eh? Perdonaràs. Igual et tindreu que demanar perdó vosaltres dos amb mi. Amb ell. D'acord. David Rubio, Jaume Bertran, Josep Tomàs Álvaro, moltes gràcies a tots tres per acompanyar-nos i en un parell o tres de setmanes tornarem a compartir plató. Bon Sant Antoni, tu. Bon Sant Antoni a tothom, sí senyor. Com que no soc de missa... No posin els cavalls, els tres. Tornem a veure la setmana que ve, adéu-siau.